I que segons el seu cap de colla ho han pogut sentir, en Francesc Fabra diu que està molt bé de mida. Espereu, sisplau. Esteu? Vale? Vinga, que el teniu perfecte, eh? El tenen perfecte. Tiren amunt els quarts, intent doncs de 4 de 8 amb el Pilar de les Joves de Valls. Pujarà al pis de 15 i ara entrarà el segon del Pilar de 6. Està esperant l'ordre de la cap de colla. Quan els 15 aquí els tenen, ja s'han col·locat. Comença a pujar tot el pont de dalt i el terç del Pilar de 6 ha pujat al damunt del segon. Entrada de dosos. Són les instruccions del Francesc Fabra, del cap de colla de les Joves de Valls. Es corona l'estructura del 4. I ara en aquest cas sí que serà l'acotxador. Mentre veiem el pis de segons, veiem que serà l'acotxador qui coronarà el Pilar de 6. Ja està entrant, ho poden veure. I la regla de la dreta està al límit. Poden veure el terç, el segon, perdó, com està treballant al límit. I veurem si poden treure tota l'estructura del 4 i quedar el Pilar net, d'aquesta manera carregar el castell. La regla de la dreta ha treballat al límit. Atenció que surten els terços, es deixen els segons. 4 de 8 amb el Pilar carregat per la Jove de Valls. Veurem si el poden descarregar. Ha sortit ja l'enxaneta, està al límit el segon del Pilar. Atenció que han fet l'enxaneta i està sortint ja. L'acotxador el tenen descarregat, el tenen descarregat. Eufòria a la plaça vella del Vendrell. Per les Joves de Valls que acaba de descarregar el 4 de 8 amb el Pilar. Certament ha estat, a més, un castell amb molt de mèrit, perquè una regla ha treballat al límit i el Pilar s'ha hagut de treballar també força fins a descarregar-lo. Aquí veiem la regla de la dreta, com aparentment el segon ha perdut un peu i estava treballant al límit, però ho ha aguantat molt bé. Aquest és el moment en què surten els dosos i queda l'enxaneta coronant el Pilar de 6. Ara queda el Pilar completament net al damunt de la pinya i posteriorment les Joves ha descarregat aquest castell.